El Rubi Brilla exigeix un ordre de fer les coses. Ens proposa estalvi primer, eficiència després i l'ús de renovables com a últim pas del model de transició energètica. Ha de ser aquest escrupolós ordre, no al revés, abans de l'autoconsum, que l'haver fet els deures també en altres temes. Els deures ara els farem amb la Marta Morera, que és la responsable tècnica del Rubi Brilla, i el Pep Sales, el responsable d'innovació quilòmetre zero, que vindran a explicar-nos allà, si us sembla, sí, un parell de coses sobre què hem de fer abans de l'autoconsum. Jo deia ordre. Marta, Pep, gràcies per venir. Molt bon dia. Bon dia. Deia ordre, eh? Estalvi, eficiència, autoconsum. Per què ens hem d'ordenar així, Marta? Doncs bàsicament és com hem estat treballant a Rubi des del 2011 i els resultats són bons. Per tant, és una proposta d'ordre que té sentit per nosaltres i creiem que per la resta de municipis que ho volguessin aplicar. I alhora també és traslladable a les cases, a les indústries, als comerços, que és el que venim treballant fins ara. Doncs per què? Primera, a la factura estem pagant més del que realment hauria de ser. Hi ha molt potencial d'estalvi en aquest primer pas i llavors no té sentit. Per tant, el que no té sentit no ens agrada. I aquest estalvi, que és directe, que no té un cost a l'hora d'estalviar-lo, l'aprofitem en el següent pas per fer unes primeres inversions que també tenen molt baix cost, però un estalvi molt important. I les ordenem en aquest sentit, perquè també entenem que té tot el sentit del món. Llavors, això el que fa, que sempre expliquem, és l'efecte bola de neu de l'estalvi. Fins que arribem a un punt òptim en què ja estem consumint l'energia necessària per l'activitat que sigui i a partir d'aquí és quan ens plantegem quina instal·lació convé més a l'edifici o a la indústria que sigui. I aquí analitzem ja quines opcions de producció d'energia menys impactant ens poden aportar aquesta energia necessària mínima. És el mateix que diem que abans de reciclar, no? Hem de prevenir, reduir, reutilitzar. Després ja reciclarem o primer hem d'intentar en bicicleta o anar a peu abans d'arribar al cotxe elèctric. Sí, no? Que seria una mica la mateixa filosofia. Ja he tirat els guions. Ja. És que no serveixen de res al final. Un quart i mig de 10. Molt bé. Pep, què hem de saber abans d'abordar l'autoconsum? Sí, bé, doncs, amb la línia del que dèiem, saber que estem en un context de recursos finits, el planeta en tenim només un i per tant els materials doncs, no es creen ni es destrueixen, l'energia tampoc, i per tant, a més són molts i moltes, i per tant doncs, el que toca és intentar repartir-ho, i com que els recursos són escassos, doncs, el primer que hem de fer és consumir-ne els mínims imprescindibles. No? Jo crec que aquest aspecte doncs, de transició energètica des d'una vessant també ètica doncs, és fonamental perquè no es tracta només de canviar una tecnologia per una altra, sinó es tracta d'aprofitar l'impuls de la transició energètica per canviar l'estructura socioeconòmica, en aquest cas de Catalunya. No? I jo crec que això és importantíssim, que ho tinguem en compte, que ho tinguem clar i que a la vegada siguem conscients també de que no està garantit que sigui així. És a dir, estem davant d'una situació avui en dia que jo li dic transició energètica lampedusiana una mica, perquè aparentment està canviant tot, és a dir, aquest any probablement el mix elèctric espanyol acabarà per sobre del 50% amb energies renovables i això és una dada que senzillament fa molts pocs anys semblava impossible, però aquesta transformació del mix elèctric no va acompanyat d'una transformació realment doncs, dels agents que participen, no? I continua sent molt reduït el nombre d'empreses i per tant són empreses molt grans i queda sempre la dificultat de que la petita i la mitjana empresa, que la ciutadania pugui participar també d'aquesta transició. No? I doncs en aquest context l'autoconsum i tot el que té en relació és un dels exemples clars que permet per una banda la transició energètica però també per l'altra la participació de la ciutadania i el repartir el pastís, un pastís que cada cop és més gran, el pastís elèctric. No? Doncs intentem també repartir-lo i que també els beneficis puguin recaure a la ciutadania. El projecte 50-50 intenta explicar això als nens. Com ens n'hem sortit?
Doncs aplicant aquesta mateixa lògica, que els nens l'entenen molt bé, gairebé millor que nosaltres, no? I efectivament, a les reunions que fem amb els equips energètics de les escoles, ells entenen molt bé aquest ordre d'estalvi, eficiència i renovables, i és el que hem estat treballant. De bones a primeres, les calefaccions, que eren el 60% del cost de les escoles, i les tenien enceses de 6 del matí a 11 de la nit i ells, morts de calor, obrint les finestres. No té cap sentit. I això passa no a les escoles, a tot arreu. A l'hivern passem calor, a l'estiu passem fred. No sé, això als nens no els hi costa entendre, a nosaltres. Sembla que una mica sí. Llavors hem treballat tot això de forma que del que vam començar a una factura energètica a les escoles de 450.000 euros, actualment estem a més de la meitat. Hem pogut reduir en algunes escoles de l'ordre del 70 al 80% del consum elèctric, de l'ordre del 40 al 50% del consum de calefaccions, aigua, que també no té a nivell equivalent de preu tant impacte, però sí que és un recurs escassíssim i vital per la nostra supervivència. Llavors també és un recurs que treballem. I amb això hem pogut anar millorant les escoles perquè el 50% de l'estalvi que aconseguien les escoles el destinàvem a subvenció directa per a aquestes escoles perquè gastessin amb el que volguessin i estiguessin motivats, i l'altre 50% l'Ajuntament l'invertia en mesures d'eficiència progressivament que generaven més estalvi amb menys cost. Llavors, ara actualment, després de 6 anys de projecte, ja estem amb un consum òptim a totes les escoles i a partir d'aquí ara començarem a treballar instal·lacions d'autoconsum i si ja tinguéssim el autoconsum compartit dinàmic, que és el que falta, que ara en parlarem, que durant el juliol i l'agost que aquestes instal·lacions produiran però no hi haurà consum a les escoles, es poguessin compartir amb veïns o edificis municipals propers, ja seria la bomba. Que de fet és això, no? Dius, al final el model que busquem ja no és que el model, un altre model energètic és possible, sinó que és necessari i possibilíssim, evidentment, no, perquè té tot el sentit del món. En canvi l'altre és contaminant, està en poques mans, són grans centrals allunyades del punt de consum, no té sentit. Llavors estem en un sense sentit actualment i el que volem és arribar a aquest model que té tant de sentit al final. Mm-hmm. Canviem els nens, canviem les cases, que arribem als pares també? Sí, però costa molt. Sí, sí, evidentment els nens van i fins i tot han proposat coses als pares de l'estil tot el que jo t'aconsegueixi estalviar o el que tu estalvies en la factura m'ho dones a mi en forma de paga, no? Han après el mètode 50-50, és xulo, sí, sí. Però ens costa molt. És un 50-30-20, Exacte. Però ens costa, sí, sí. Al final. Igual que ens costa entendre que no hem d'anar només a la producció renovable distributiva, bé, hem d'anar a fer tota aquesta feina abans també. Sí, perquè al final quan una de les característiques de les energies renovables respecte a les fòssils és que les fòssils d'alguna manera el dipòsit són les propis, és el propi barril de petroli o el dipòsit de gas, De manera que tanta hi ha demanda ja, tanta capacitat tenim de generar perquè en cada instant l'oferta i la demanda sigui equilibrada. Quan anem a renovables, clar, passem de tenir un sistema energètic a demanda, que és el que estàvem descrivint, a haver-nos d'adaptar a un flux, quan fa sol, quan fa vent, i per tant això no és ni un problema, això és senzillament un aspecte tècnic que s'ha de resoldre. Doncs com s'ha de resoldre? Doncs hi ha diferents maneres de fer-ho. Nosaltres en parlem amb un aspecte tècnic, li diem la flexibilitat de la demanda. I la flexibilitat de la demanda és com des de la posició del consumidor doncs podem aportar al sistema elèctric capacitat de modificar el nostre patró de consum. Per tant, ja no només un tema d'eficiència de consumir menys, sinó un tema de canviar al llarg del dia el moment en el que consumim. Per tant, aquest és un concepte molt complementari al de l'eficiència. Primer eficiència, després modelar com si fos un equalitzador el consum al llarg de les hores, però també, per exemple, amb bateries o amb vehicle elèctric, no? Per tant, tots aquests recursos distribuïts, entre ells també l'autoconsum, que com a consumidors podem prendre la decisió de tenir a casa de manera individual o compartida, hem de ser conscients que ens podrem agrupar per
conjuntament poder oferir serveis al sistema elèctric. I això és molt important, perquè per primera vegada ens trobem en la possibilitat de que les decisions que es poden prendre des del punt de vista de la demanda de generació d'energia, de bateries, de modificar la demanda, no només em generen un benefici a mi, sinó que a més fan baixar els costos del sistema elèctric, amb la qual cosa el benefici és doble. Per una banda, la meva factura energètica serà més petita perquè l'optimitzo, però per l'altra, el meu cost energètic també es reduirà perquè rebré un ingrés per aquests serveis que presto. Això no és ciència-ficció, això són els mercats d'agregació, això és una realitat que s'està obrint a tots els mercats d'Europa, també en el cas de l'estat espanyol, té un llarg recorregut, per tant no és una cosa d'un dia per l'altre, però és un nou paradigma que ha de possibilitar que els recursos distribuïts, a part de tenir totes les avantatges, que abans parlàvem de reducció, d'empoderar el consumidor, etc., a més han de ser una opció que econòmicament sigui viable i competitiva. No? Jo crec que aquest és l'element clau que a més ens ve també d'Europa en un moment com el d'ara, que estem transposant les directives recentment aprovades a nivell europeu, en el que caldrà estar molt amatents perquè correm el risc de que si això no es desenvolupa en tota la seva plenitud, l'opció de recursos distribuïts quedi com l'anècdota. Per tant, el que ens estem jugant els propers mesos és justament mesos. Si... Sí, sí, estem parlant de 12-18 mesos. És justament si totes aquestes oportunitats que la tecnologia ja permet, a més, en el cas de l'estat espanyol, podran ser massives o si quedaran com un reducte, com l'anècdota d'aquell que a més ho fa sense mirar els números. No? Jo crec que aquest és el debat en el que, a diferència d'altres congressos no, d'aquí a Rubí, doncs, que cada any ens anem actualitzant, doncs, fa 3 o 4 anys era parlar de 100% renovables, per dir alguna cosa, ara ja des del moviment social i des de també la ciutadania ja hem de passar pantalla. Ara aquest ja no és el debat, aquest debat ja s'està treballant. Ara on hem de focalitzar és que la transició energètica a més de renovables sigui de proximitat. Jo crec que aquest és el nou concepte, el nou marc que ens ha de centrar doncs, la feina i l'activitat dels propers mesos. Probablement es canvien les coses sempre de baix a dalt, no al revés. No? De dalt a baix hem insistit molt, el paper l'hem de tirar al blau, després no hem d'agafar el cotxe, hem de mirar, li demanem que facin, potser implicant a que el canvi sigui això, des de a baix i fins a dalt, com realment ens en sortirem d'aquesta? Sí, perquè al final, si ens posem, per exemple, un ajuntament, una casa o una indústria, és igual. Si jo vull només energies renovables, doncs puc anar al mercat i comprar-les, encara que siguin produïdes a 1.000 quilòmetres de distància. Per què? Perquè el cost de portar aquest producte fins al lloc de l'entrega, que és l'electricitat en aquest cas, no el paga el qui el produeix, sinó que el paga el qui el consumeix, el consumeixis o no. Per tant, això és una trampa, i que d'alguna manera la manera en què es paguen les xarxes elèctriques s'ha de replantejar, i de fet justament ara estem en un procés regulatori en el que estem definint aquest tema de peatges. No? Per tant, si jo decideixo comprar energia verda produïda a 1.000 quilòmetres, ja està bé, però no és suficient. És a dir, si la mateixa energia jo la produeixo localment, a part de consumir energia verda, probablement estaré induint un procés de transformació del meu procés. A més de l'efecte educatiu, de l'efecte de responsabilitat social, localització de les inversions en el territori, per tant, els impostos al territori, creació de llocs de treball, tot un seguit d'externalitats positives. I això és exactament el que està en joc. És a dir, ja no és important que jo pugui dir no, és que jo compro l'energia verda i em donen unes garanties d'origen i no miro on es produeix. No, no. Això és el que calia fer fa un temps. Ara, a més de que sigui energia verda, hem de mirar a on es produeix. I aquesta a on ha de ser tan a prop on sigui possible del lloc on es consumeix. I això és molt fàcil de dir i difícil d'aplicar pel marc regulador i pel marc legal. Però justament és aquest punt en el que avui en dia ens trobem. Per tant, les ciutats com a motor del canvi, que sempre ha estat el lema del Congrés Rubí Brilla, però segons el que deia ara el Pep, té tot el sentit del món. I jo afegiria el tema de rehabilitació energètica, que també serà clau per reduir aquesta demanda energètica i que alhora també té molt sentit a nivell econòmic i possibilitat de finançar-ho amb l'estalvi també. No? Que són fórmules que amb altres coses ni ens plantegem. No? Si invertim una infraestructura no genera estalvi, però la fem, no? Perquè és un servei que necessitem. Doncs a vegades aquest tipus d'inversions no es fan i no entenc per què, perquè al final són de les poques que a sobre
tens retorn d'inversió. Per tant, també des dels ajuntaments i des dels municipis tenim un gran paper impulsor per impulsar tot el tema de rehabilitació energètica, que què fa? No només el que dèiem d'eficiència, no només redueix consum, sinó que augmenta confort. Quan tu no necessites un equip per refrigerar o un equip per calefacció, sinó que la pròpia vivenda ja regula perquè tu tinguis la temperatura òptima, també té tot el sentit del món. Ja té tot el sentit del món, no? La Marta Moré i el Pep Sala, que ens han introduït avui això de l'autoconsum, i abans què? Aplaudim?